què tal? Com va això? Molt bé. Quin benvingut milagre. Una setmana més. Salvador, què més? Rourell i Pujol per part de mare. Molt bé. Avui ens trobem amb un exterior que fot bastant fred, per cert, però d'aquí una estona entrarem a dintre, que estarem molt millor. La Biblioteca Pilarín Vallès, avui, i durant 4 setmanes més, avui 4 més, farem el programa des d'aquest espai tan magnífic, amb una setmana de carnavals, de disfresses, de disbauxa, d'alegria. No sé si et disfresses tu, Quim. Jo vaig disfressar tot l'any, ja. Saps que, tot l'any. Això, això, la això es diu, eh? Sempre. No, fas, no vas als pastorets, els faig tots anys els pastorets, jo. Que sí, si la gent ho sí, fa, ho, eh? Diu, ho solen dir. Bueno, de fet, avui ja m'he disfressat de programa del Calleja, perquè té aquesta punyetera mania al Veguer de gravar els amb exteriors a l'hivern. Sí, sí, no sabem pas mai. I m'he fotut calçotets llargs, tèrmics. I ara anirem a dintre que ens fotrem de calor. Bueno, és que és això. O sigui, jo no entenc ben bé el sentit d'aquest d'això, però bueno, és igual, com que sou d'aquí, enteneu, no sé. Tu has fet més anys de tele que ningú, però alguna cosa sí, però segueixo sense entendre-hi res. Ja, ja. Sí. Llavors, una altra cosa. Està molt bé això que et facin una biblioteca en vida. Sí. Que sí? Perquè si te la foten mort, jo que per exemple que sóc ateu agnòstic, per exemple, a mi foten coses morts, se m'anem més igual, perquè no ho veus. Sí, sí. Un homenatge, no t'enteres. La Pilarín ja han fotut molt d'homenatges, vol dir que ella, escolta, ho rebrà tot abans de morir. I sense desmereixer la Pilarín, que no. Us falten, diguéssim, gent amb o sigui, hi ha personatges il·lustres culturals aquí a Vic, o intel·lectuals, o no? Perquè abans de la Pilarín, qui hi ha, així, de Vic? Per exemple, a Mollà tenim el Tonor Vinyes, Rafael de Casanova, que són bastant importants. Aquí, doncs, no sé, aquí hi havia molta gent. Hi ha home, hagut, no, sí. Si no saps que hi havia molta gent, sí, ja, no ja és sé, allò que no n'hi podia. Ara, aquí, ja veus, quan has de pensar algú així de cop i volta, en directe, home, no... Però, per exemple, dius, jo què sé... De, no ho sé, eren Torres i Bages, tu. Era d'aquí Vic, Torres i Bages? No ho sé, si va néixer aquí Vic. Ha de ser un bisbe, no pot ser un escriptor, una persona que hagi portat alguna cosa a la cultura catalana? I que et fot un bisbe, que no... Que aquí en Magueta, la catedral, que la tenim aquí mateix. L'ha de fer el bisbe, no sé si la va construir, jo crec que no era. Jo no veig el bisbe amb un croquis de la catedral anant aquí amb l'arquitecte. Escolta, què et sembla si fotem aquest embà aquí? Jo no ho veig, no, el bisbe, crec, això, no, no l'imagino, ja, tampoc. Per això, per això. No. Va, pensa, collons, Sebastià, tio, l'has fet ràdio. No sé, quin no és, tu. Has entrevistat mai algú il·lustre aquí? Esclar, que... sí. Home, sí que he entrevistat, pensa. A tothom he entrevistat. La Pilarín Vallès també l'he entrevistada. Qui més, qui més? El doctor Vallès també l'he entrevistat. Que també és parent. També és parent. És un germà. Però hi ha més famílies que hagin fet... És un imminent cardiòleg mundial. Però hi ha més famílies que hagin fet coses. Hosti, tu ara sí que m'has... Hòstia, Mollà, per exemple, Mollà... Home, no ens podem oblidar d'una persona també amb un caràcter... Que no sigui bisbe, eh? No, ah. La Maria Àngels Anglada. Ah, vale. Hosti, una noia que ha fet moltíssim per la cultura biguetana. Ara, per exemple... Doncs, també l'hem entrevistada. També l'hem entrevistada. Mollà tenim la Fura dels Baus, per exemple. Fura dels Baus, tio, que han sigut famosos. Aquí hi ha els Segals. Els Segals dels Baus, també? Els Segals d'Osona. Els Segals d'Osona. Són aquests que s'enfilen una sobre l'altra. Ah, això, fan castells. Però són bons o no? Poden competir amb els minyons? Sí, han guanyat coses. A mi no em demanis el què, perquè no ho recordo. I on s'entrenen? Però allà la central, que es diu, un edifici que hi ha a l'entrada de Vic. Ja és alt. Era una antiga fàbrica. Cap allà al sucre? No, a la part totalment al contrari, cap al cantó de l'Aliança. Em dius la central com si jo series una... Una central elèctrica que hi ha vingut allà. Perquè hi havia un salt d'aigua allà? No, doncs hi ha el cementiri a prop. Doncs amb què es movia l'alternador? Gasoil? Gasolina. Perquè en aquella època no hi havia plaques solars. Home, però si fots unes plaques solars per moure l'alternador, també fot una mica riure, això, no? Sembla que el presentador sóc jo, però l'interrogatori me l'està fotent ell. Home, tu. I tu, i això està pagat ja o no? Jo diria que sí. Que jo sóc de Mollà, saps què vull dir? És una pregunta que fem a Mollà sempre. Sí, no, jo diria que sí, que... I quan us n'heu fet, d'això? No en tinc ni idea. Això va complir el pressupost que s'havia estipulat? O jo crec que sí, sempre es passa, perquè sempre hi ha coses que surten que no te les penses. Fas un forat, aquí Vic sobretot, fas un forat, depèn de quins llocs, i no es pot tocar, perquè hi ha runes històriques, catacumbes... Això també passa a Roma. També, sí, però no ens ha fet cantant-la. I a Roma, dius, tapes i vas més fons d'una altra banda i en trobes unes altres d'abans. Sí, i ara el fàcil, doncs, és destapen, posen un vidre i ja està. Ja tenim aquí el panorama fet. Ensenya'm a dintre, a veure què va. Doncs va, com dèiem al principi, els propers programes els farem des de dintre. Primer ens podrem treure la jaqueta i podrem estar més calentonets, no? Calçotets llargs em trobaré també jo, perquè... No, és que, bueno, sí, avui t'has posat calçotets llargs, ja. Però ja et vam avisar que estaríem a la...
Ja, però bé, no entenc el perquè. No, perquè l'Albert diu que li toca la pera fred, doncs vinga, el primer programa el farem a fora. Jo li he dit fem-ho al revés, l'últim programa el fem a fora, diu no, que allò ens farà massa bo. No, però Sebastià, si ets el Calleja o ets aquests del fil de l'impossible, ja ho saps que passaràs fred, saps què? Sí. Fas pagues, però vas a tenir una conversa agradable amb un tio de roda, tu ets de roda, vas dir al final? Jo sóc fill de roda, sí. I per què collons hem de passar fred? És una cosa que no entenc, vaig cap dins, Déu. Déu, va, apa.